El Mercadal del Comte Guifré de Ripoll presentarà tot un reguitzell de novetats de cara a la seva 20a edició els propers 11, 12 i 13 d'agost. Moltes d'elles venen sota la batuta d'una nova organització de la mà de l'Associació Cultural Sabors Catalans, integrada per productors i artesans de tot Catalunya, experts en fires temàtiques. La principal novetat i atractiu per al 20è any és la celebració d'un gran sopar a l'Església de Sant Pere en honor al comte dissabte al vespre, amb més de 200 comensals previstos, un vedell que serà cuit durant tot el dia a foc lent i viandes completament medievals. Jo crec que el gran espectacle és el vedell, o sigui, hi haurà un vedell de 200 quilos que anirem coent des del dia abans, 24 hores abans, que es farà sobre un poltre aquí davant de la plaça de Sant Pere, i aquest vedell pues, es anirà fent a poc, com es feia llavors, no? S'anava untant amb mel, amb la llar de porc, i s'anava fent de mica en mica fins a fer-lo molt tendre, molt cuit, molt tendre. Val? Es produirà a l'Església de Sant Pere, serà un sopar amb espectacle, que a més doncs, val a dir que serà l'únic espectacle de tot el Mercadal en el qual s'haurà de pagar per poder-hi assistir. Els altres anys, si recordeu, doncs, hi havia altres espectacles que es feien de justes, de baralles, que es tenien que pagar per assistir a aquests espectacles. Aquest any tots els espectacles seran gratuïts, menys aquest sopar comtal. L'altra novetat important d'aquest Mercadal serà l'ampliació de l'espai cap a la zona de la muralla, més cap al casc antic de Ripoll, i no s'emprarà l'espai dels jardins posteriors del monestir per fer-hi campaments i espectacles, com altres anys. S'aposta per ampliar el Mercadal cap al cantó de la muralla, que penso que està arreglat i ha quedat molt digne, que és un espai molt maco i aprofita, i a més que donem vida a que la gent acabi de conèixer el que és el casc antic de Ripoll. La gent que ens ve de fora el que sol fer és a les places i als carrers més principals. I l'última novetat és la representació del comte Guifré d'enguany. Divendres arribarà a Ripoll ferit greument, on morirà. Dissabte, el multitudinari sopar serà en honor al ja difunt comte. Aquest Mercadal, com sempre, vindrà farcit d'atractius de tota mena. Espectacles de foc, dansa, teatre, combats, un màping o atraccions i jocs medievals, entre molts altres.